L'Audiència de Palma va permetre que Jaume Matas viatjés fora d'Espanya durant les festes de Nadal. Dia 19 de desembre, el jutge Castro li va tornar el passaport, però la Fiscalia i l'Advocacia de la Comunitat demanaren a l'Audiència que li tornés a llevar pel cas Nus. L'Audiència va acceptar, però llavors Matas va dir que tenia un viatge ja comprat. Així que el tribunal li va permetre sortir del país amb el compromís que en tornar retornés el passaport. Això és el que va fer. L'expresident està pendent que el Tribunal Suprem revisi la condemna de 3 anys i 8 mesos de presó pel cas Nus.